Hola, com m'havíeu demanat, anem a explicar la divisió per dues xifres. És molt fàcil, és molt senzill i quan expliquem la de 3 xifres és pràcticament igual, però amb 3. Quan parlem de dues o 3 xifres ens estem referint a dues o 3 xifres en el divisor. En aquest cas veiem que en el divisor tenim dues xifres, un 53, amb la qual cosa el primer que hauríem de fer és en el dividend agafar també dues xifres. És a dir, hauríem de dividir les primeres dues xifres entre el divisor. En el cas que el divisor sigui més gran que aquestes dues xifres, el que hauríem de fer és no agafar-ne 2, sinó agafar-ne 3. Vale? Un cop que hem agafat 3, el que fem és tapem les últimes xifres del divisor i del dividend i veiem per quin número hauríem de multiplicar el 5 per apropar-nos a 34 sense passar-nos. Vale? En aquest cas seria 5 per 7, 35, seria 6. 5 per 6, 30. I un cop que tenim el primer nombre del quocient, comencem a fer la divisió des del darrere cap endavant. 6 per 3, 18. Fins a 22, 4. I portem dues de 22. 6 per 5, 30. Més 2, 32. A 34, 2. I ara baixem al 7. La mateixa operació. Tapem el 3, tapem el 7 i busquem un nombre que multiplicat per 5 s'apropi a 24 sense passar-se. En aquest cas seria 4. 5 per 4, 20. Sí? Doncs posem el 4. I un cop que tenim el 4, des de darrere cap endavant. 4 per 3, 12. A 17, 5. I de 17 portem una. 4 per 5, 20. I una, 21. A 24, 3. Aquí ja hem acabat. Aquí la divisió ja està acabada, però si volem que sigui més exacte, buscar un decimal, doncs posem aquí la coma i ara posem aquí un 0. I continuem. Tapem el 3, tapem el 0, nombre que multiplicat per 5 s'apropi sense passar-se al 35, en aquest cas seria el 7, però ja us dic jo que amb el 7 ens passarem. Provem amb el 6. 6 per 3, 18, a 20, 2, portem dues a 20, 6 per 5, 30, i 2, 32, a 35, 3. Baixem un altre 0, farem 2 decimals, vale? I la mateixa operació, tapem el 3, tapem el 0, nombre que multiplicat per 5 s'apropi a 32 sense passar-se, seria el 6, 6 per 3, 18, a 20, 2, portem 2 de 20, 6 per 5, 30, i 2, 32, a 32, 7. I ja està.